Què necessitaries per tornar a treballar amb nosaltres? Un augment. Un augment. 1.000 euros per hora. 1.000 euros per hora. Molt bé, doncs la feina és teva. Perfecte. Estàs acomiadada. Al carrer. A prendre pel sac. Saps què passa? Que ara sóc la vicepresidenta i sóc la teva superior, així que no em pots acomiadar. Em sap molt de greu. Què? Estàs acomiadada. Mira, jo no puc canviar el passat, però tampoc és culpa meva que el pare fos així. I vosaltres no heu tingut pare, però jo no he tingut germans. No t'has ficat els mitjons? És que són molt cutres. Ja, jo tampoc me'ls fico mai. Ai, espero que no sigui com l'última vegada, que vaig acabar amb la cara empastifada. Hola, guapos. Heu trobat unes putes? No. I què faig? Que passin, que passin. Bueno. Looking like a true survivor, feeling like a